Jo de tota la vida feia gimnàstica esportiva, des dels 3 anys fins fa 3 anys també, fins al 2017. Vaig arribar al més alt nivell i aquest últim any el vaig començar a solapar amb competicions de freeride. I em va agradar molt, vaig començar a competir, doncs va començar a ser cada cop més serio, vaig començar a guanyar carreres també i aquí estem. Ja d'abans ja esquiar en si m'agradava i feia més pista i de més, però també vaig veure la transferència acrobàtica que tenia de la gimnàstica anteriorment, no? I el primer backflip ja va ser com, que això s'assembla molt. Ara no competeixo en gimnàstica, però al final és un esport que m'encanta i continuo practicant d'una altra manera. Ara, en comptes de fer exercicis sencers com de competició, doncs faig elements sueltos i vaig provant coses noves que potser no se m'havia acudit provar perquè amb el codi doncs no va bé, però adaptar l'acrobàcia també a l'esquí i canviar rotacions i això doncs també m'ajuda, no? Competeixo contra gent que porta tota la vida esquiant. Igual que jo feia gimnàstica, doncs ells estaven esquiant. Llavors, en tema tècnica, hem progressat molt, però potser respecte a les altres vaig una mica més justa. Llavors, hem d'aprofitar molt el tema aire i salts més grans, i que em fan menys por que les altres, potser, ja m'he acostumat, i aprofitar això. Ara, a la temporada d'hivern d'aquí hi ha una sèrie de competicions en el circuit del Freeride World Qualifier, que és la fase prèvia a entrar al Freeride World Tour, que aquí ja has de guanyar el circuit previ per entrar en el Mundial, no? Que al final jo realment estic competint contra gent de tot el món i realment aquesta gent esquia tot l'any i per mi és més complicat, falten hores, però anem treballant per arribar a aquest nivell. No sé, jo gaudeixo molt del moment present i el gaudir i continuar aprenent sense límit, no? O sigui, cada dia fem alguna cosa nou o provem alguna cosa diferent i al final el que m'agrada és gaudir del camí, no? Els objectius hi són, però clar, tampoc té sentit treballar per alguna cosa sense gaudir del que estem fent ara.